Pues anem a parlar ara d'una producció de l'Associació d'Amics de la Música d'Alcoi. Aquesta dissabte posa en escena un gran concert de sarsuela en el Teatre Calderón a partir de les 7 i quart de la vesprada. Un concert de sarsuela en record del tenor Fernando Bañó. Antonio Olsina, què tal, com estàs? Hola, bona vesprà. Molt bé, molt bé. Bé? Content. Contents, eh? Content de tindre... Content de veure el projecte, que en principi era un projecte, que, però ja és una realització que ho tenim ja ahir, i és una cosa que s'ho mereixia, perquè el tenor Fernando Bañó, tota la gent, direm, de la meva edat, i menys també, o sigui que el coneixíem i sabíem que era un gran cantant, doncs nosaltres, Amics de la Música, ja fa anys, que fa 3 o 4 temporades que volíem posar en projecte, en escena això. Al final han pogut i estem molt contents de veure que està realitzant-se tot d'una manera molt bonica. El fill de Fernando Bañó, que viu en Barcelona, estarà present, per supost, i està molt il·lusionat de veure que se n'han recordat de son pare, perquè, claro, ell era una figura... Parlamos de Fernando Bañó, pare. Sí, sí, per supost. En aquest cas, pare, qui és? Per supost. Bueno, Fernando Bañó, era un tenor, dic que era perquè la meva va faltar, ara precisament fa 5 anys, va faltar en Barcelona, juntament vivia en el seu fill, sí, en Barcelona, i allí va faltar. Pues era un tenor, conforme estic dient, per els anys 50-60, de lo millor que teníem en Espanya, per supost en Espanya i en Sud-amèrica, perquè ell en Sud-amèrica era un tenor molt volgut, a més feia temporades grandíssimes i el volien moltíssim perquè era un gran tenor. Fernando Bañó era un tenor el qual es va arraigar, va entrar, sí, vindre al coll és que ell, segons, va vindre a fer el servici militar. I això era la relació que tenien al coll. I això era la relació, va entrar en Vizcaya 21, etc. Perquè i ell és de... Ell és de Verger. De Verger. Ell és de Verger, ell era de Verger, i, vamos, els primers passos musicals es va donar a Verger, però ell, la música, l'entrar en la música, en la sarsuela i en l'òpera, perquè si parlem d'òpera, ell, l'òpera marina, que és l'òpera més coneguda que tenim en Espanya, i aquesta òpera s'ha cantat i s'ha tocat en tot el món, i aquesta òpera, jo estic segur que ningú tenor l'ha cantat més voltes que ell, ningú, perquè ell, segons es diu, es dia, i era així, i dien el tenor de les marines, no perquè havia nascut de les marines, sinó de les marines de l'òpera. Bueno, les marines les té a prop de Verger, el joc de paraules estava bé. Ell la va cantar més de 500 voltes, ningú tenor l'ha cantat tantes voltes. I també, puc dir, i és així, o sigui, va ser el segon que la va gravar, perquè el primer que la va gravar va ser Hipólito Lázaro, estic parlant de tenors, i el segon Fernando Bañó. Després ja la va gravar Alfredo Kraus i Jaime Regal, que eren tenors de primeríssima línia. Doncs ell, concretament, va ser primer que hi ha dos tenors. I què vol dir en això? Que el vindre ací al coll i tindre-lo ací com un alcoià més, perquè ell va viure ací en el coll, crec que 40 i pico d'anys, és, per el que estic dient, de que va vindre ací al coll al servici militar i pareix ser que va conèixer a una xica, en aquest moment una xica, que era filla d'un empresari molt important d'ací del coll, que era Almacenes Llorca. Almacenes Llorca, tots els que tenim l'home d'ar repetit i això ho coneixíem, perquè tenia un programa a la SER, bueno, importantíssim. És el que es van conèixer i es van casar i ell ja es va fincar ací. Ell ja es va fincar ací al coll i, de fet, va viure fins a 40 i escaig d'anys fins que se'n va anar, direm, a Verger, i de Verger ja quan se'n va anar el seu fill i va viure a Barcelona. I què vol dir això? Que en aquell temps, els 50-60, era dels millors tenors que teníem en Espanya i vamos, o sigui, els mateixos directors i els mateixos compositors, com en aquell temps era Pablo Zorrozaba, el que ha escrit de les millors sarsueles que hi ha existit, Catiusca, Tabernera, Manojo de Rosas, doncs se'l rifaven perquè era un tenor que tenia una veu portentosa, tenia un falset que, jo per mi, després de Fleta, ell, en el falset. Una delícia, feia el que volia d'això. I entonces els compositors se'l rifaven perquè, a part que era un gran cantant, la figura d'ell
era un tio de 2 metres, quasi 2 metres, sempre en la sonrisa. Que omplia. Omplia. Era un tio simpatiquíssim en escena, era un senyor simpatiquíssim i de veritat, en aquell temps, el que estic dient, ja va passar a Sud-amèrica i en Sud-amèrica, pues, Buenos Aires, Xile, Bogotà, va cantar en tots els països de Sud-amèrica, va fer moltes temporades a Sud-amèrica i, de hecho, jo sé que encara el recorden moltíssim perquè Fernando Baño Fill ha posat en el YouTube i té una contestació. Ell està, Fernando Baño Fill està molt content de que se l'hagin recordat d'ell. En Verger té una plaça, el nom de Fernando Baño, si no tindrà una plaça, però si la posen, ojalà. Tiempo, ojalá. Però de hecho nosaltres se'n recordem molt d'ell i per això pues, ho han cuidat moltíssim i hem agarrat un concert molt exquisit en peces que algunes, no, que jo sàpia, no s'han cantat ni s'han tocat mai en el coi, que jo sàpia, porto molts anys a sol, que jo sàpia, i 4 cantants de primeríssima línia. Una d'elles Alcoyana, que n'hi ha que ressaltar-la perquè aquesta xica, que és Gemma Soler, pues va a més. I no és que ho digui jo, diuen, és ahir, una de les impressions bones que vaig tindre jo és que vaig parlar, per curiositat, vaig parlar amb el director musical, Francesc Estedes. Paco, com va això? Bé, els ensaios, que demà tenen un altre ensaio, que possiblement vaig jo. Això és una meravella, està flotant. I aquesta xiqueta jo no l'havia... Per això el van dir que tenia que cantar el concert, perquè és una... Xe, m'ha quedat encantat, de l'altra soprano tampoc la coneixia, i de veres que ho fa molt bé, però aquesta xiqueta, això, jo dic, jo ja t'ho vaig dir, aquesta xica va a més. I no es tracta d'ella sola, sinó es tracta del tenor Néstor Martorell, es tracta de l'altra soprano, que és Teresa Albero, i de Javier Franco, que com estava dient, el micròfon tancat, és un dels barítonos millors que tenim en Espanya. O sigui que, de veritat, no és que vulgui jo ressaltar-lo d'ell, perquè els quatre cantants del dissabte són de primera línia. Quatre noms de primera línia. De primera línia. Però si tinguem que ressaltar un poquet més, perquè canta més, és este Javier Franco, que està cantant en tot el món i en Espanya en tots els millors teatres. Jo sí que des d'ací dic que a les persones que encara no tinguen la localitat, ho tenim molt bé, ahir parlava amb Miguel Ferrandis i la venda va molt bé, però encara n'hi ha entrades, per supost, n'hi ha entrades. I jo sí que dic que a totes les persones que ens agrada la sarsuela, que no falten, que no deixen d'anar, perquè també és un concert especial. Al ser concretament Fernando Baño, un cantant més bé de sarsuela que d'òpera, l'òpera no és que l'han deixat a part, però mai, que jo sàpia, mai hem fet un concert nosaltres, amics de la música, solament de sarsuela, perquè sempre comencem, quan els tres tenors, quan tots els concerts en òpera i després passem a sarsuela. Així, del primer número fins a l'últim, tot serà sarsuela. Quines peces anem a poder escoltar? Així, les peces que anem a oir i a veure serà, en el primer lloc, La venta de los gatos, que és un interludio orquestal. En després, Las hilanderas, que és un dúo de sopranos, Gemma Soler i Teresa Albero. Després, Los claveles, la tan coneguda Los claveles, que t'importa que venga. Després, La dolorosa, el dúo de La dolorosa. Després, La xulapona, que no es canta tant en això en el coi, la cantarà el tenor Néstor Martorell. La tan preciosa Maravillas, que la cantarà Javier Franco. La marxanera, que la cantarà, per supostíssim, Gemma Soler, i el dúo de Luisa Fernanda, el dúo de barítone i soprano, que cantarà Javier Franco i la soprano, que ahir acabarem la primera part. I en la segona part, la del Manojo de Rosas, la romança de soprano, Lo que el día a tu, Entre Sevilla i Triana, que és una romança de tenor, que jo sàpia si no l'ha sentit mai. Que no has escoltat en el coi mai. Que jo sàpia no. Que jo sàpia, a millor fa molts anys i no m'ha enterat, jo què sé, però així n'és recient de 30, 40, que jo sàpia no s'ha cantat mai el coi. I també, després anirem a Black el Pallasso, que tampoc és una obra que no es canta tant, però que és preciosíssima, i cantarà el barítono. I hi ha Gemma Soler i Teresa Albero cantaran La eterna canción, que és un dúo divino. Després hi ha El intermedio de los vulneradores, que tampoc s'ha tocat mai, que jo sàpia, així en el coi. I
La Tabernera del Puerto, el tan conegut dúo de la Tabernera del Puerto, todos lo saben. I acabarem el concert en el dúo de Sofia i Black el Payaso, de la sarsuela Black el Payaso. És interessantíssim, el programa no pot ser més ameno i més interessant. En quatre cantants i en una orquestra com la que ja tantes voltes hem vist de sigui, que és una meravella, que és la nostra orquestra, en el director Francesc Esteve, sé i estic convençudíssim que serà un concert molt ameno. Ningú es quedarà així en ganes de dir, ostres, faltava això. No, està molt... Està molt complet. Una hora i 40 minuts d'uns temes molt... Molt complet. Efectivament. Bueno, i també hem de dir a la gent que ens estigui veient en casa que el nostre company Ricardo Canalejas tindrà l'oportunitat de poder parlar, entrevistar aquest dia tant a Gemma com a Fernando Baño Fill. Vull comentar també que la gent, sé que moltes persones ho sabran, dic que era perquè avui no, sí que canta, però ja no com a professional, va ser, en su momento, va agarrar les riendes de su padre i va ser un tenor lírico, ligero, en aquests moments dels bons que teníem a Espanya, que va cantar en Montserrat Caballé, i després crec que, no sé si va tindre algo, no ho sé, però s'ho va deixar. I avui té, concretament, en Barcelona, és professor de cant, el qual allí està traient, té una cantera molt bona, la qual ell dona classes a actors, no precisament a cantants de sarsuela ni d'òpera, sinó a actors, cantants de pop, cantants de musicals, i pareix ser, jo el segueix prou en el YouTube i totes aquestes coses, té moltíssima gent que va a eixa acadèmia. Sí. Bueno, pues sabré un poquetet més la setmana que ve de lo que li conté al nostre company Ricardo Canalejas. Antonio, jo crec que la gent que s'anime i que no perga el temps per comprar-se les localitats, que... Efectivament, la gent que no perga, perquè la veritat, jo sé que encara queden entrades, no queden tantes, però en queden. Que, de veritat, va passar-se molt bé. Fernando Baño, jo sé que moltes persones no l'han conegut, però sí que sé, jo he parlat amb moltes persones de dir, no, jo no el vaig sentir cantar, però sí que hi vaig comprar moltes coses en la tenda que tenia de plàstic al carrer Sant Francesc. I com era un tio tan simpàtic, ell estava allà a la tenda, de cop de sobte s'arreava dos veuades allà, és que era molt simpàtic. La veritat que era una persona sempre amb la sonrisa a la boca i era un xic, és que a part d'això era templat, això és la veritat, però el que vull ressaltar jo era la forma de ser com i la veu que tenia ixe tenor en su momento, i és que no van tindre la sort de veure-lo així al coi, com la primera Marina que ell va cantar. I després, en el 58, va cantar una Marina, la qual és, diré, la gent de la meva edat, eh? O sigui que estem parlant del 58. Una Marina que va quedar en los anales del coi, quan organitzava les sarsueles i tot això, ho organitzava l'Associació de Sant Jordi, i van cantar una Marina, nada menos que ell, com a Jorge Dimas Alonso, un barítono, precisament morero, com el barítono, un alcoià, que era Emilio Payà, el baix, i una soprano, que en aquell temps era una meravella, que era de València, Mari Carmen Solves. En un cor extraordinari, tinc que dir-ho, la coral polifònica d'entonces de l'any 58, del coi, que dic que érem perquè jo també estava clavat. Les primeres voltes que vaig xafar jo a l'escenari va ser en el 58 i vaig tindre l'honor d'estar al costat de Fernando Baño en el cor. Va ser una òpera que després dels anys, en els 60 crec que va fer ell, que jo sàpiga no va cantar més sarsuela ni òpera, va fer Luisa Fernanda, jo no estava entonces així en el coi, estava en Madrid, però aquella òpera és per recordar, era d'antologia, allò era per gravar-ho, perquè eren quatre cantants i un cor de primeríssima línia, de primeríssima línia, i Fernando Baño, pues, per damunt de tot, de tot. Igual estava darrere la mostrador venent, que damunt d'un escenari. Això va vindre després, lo de la venda... No, entonces ell encara no tenia la tenda, que jo sàpiga. O sigui, que ell és que se'n va anar a Sud-amèrica. Quan ja va acabar la seva carrera, va vindre així
i va fer dues coses, va obrir la tenda i com a docent ell donava classes. Jo sé que molta gent hi va donar classes i això. Després ja el tema de la tenda, pues, perquè ho absorbia i el de classes ja ho va deixar. Però ja el dic, plàstic, el principi del plàstic, allí la tenda aquella anaven en col·leses. Sí. Bueno, pues Antonio, moltes gràcies i lo dicho, a vosaltres. A disfrutar d'esta gran sarsuela que heu preparat des de l'Associació Amics de la Música en este homenatge a Fernando Baño este dissabte. A tu, sempre a vosaltres, a televisió, que se'n recorden d'aquestes coses, perquè la veritat, la sarsuela en este moment pues, sabem com està i l'hem de pujar, hem d'intentar pujar-la, perquè és que avui està en un pla de que la gent, si no és gent de la gent de la teva edat, vaig al Teatre de la Sarsuela o vaig a una òpera i mira, és un contagi. A mi això m'entra prou fondo perquè Sarsuela té números, així n'hi ha números que no tenen res que envejar, res a l'òpera. I pareix que l'òpera, com és un poquet més d'èlite, la mateixa gent, no, és que la Sarsuela, però què dieu? Tu coneixes la Sarsuela? Jo crec que no coneixes la Sarsuela, perquè sí, que són tots números de primeríssima línia, això no té res que despreciar en l'òpera. Hi ha que fer-la arribar a la gent jove, que la conega, que la disfrute, que la disfrute. És difícil. De hecho, el Teatre de la Sarsuela està peleant molt això, el nou director està peleant molt en això. A mi no m'apanya molt, però l'any passat va fer la Revoltosa, la clàssica Revoltosa, la va fer en tot en gent jove i en un muntatge jove que no tenia res que veure en el que és la clàssica. Però bé, em pareix molt bé. I enguany estan fent, o ja han fet, no estic segur, no, crec que estan fent, no, el duo de l'Africana en un muntatge que és tipus musical, per veure si la gent jove entra. La música, la que és, per supostíssim, però d'una altra forma. Però la Sarsuela no podem deixar-la, és nostra. És que la Sarsuela és nostra. Igual que estan tan orgullosos, en Àustria estan tan orgullosos d'aquesta opereta que tenen, però què té que veure l'opereta en la Sarsuela? És el mateix. L'òpera és l'òpera. Però la Sarsuela té números, així, de veres que n'hi ha números que no tenen res que envejar l'òpera. N'hi ha que disfrutar-la i n'hi ha que donar-li la importància que té, que és molta. Efectivament. Bueno, Lidio, moltes gràcies per estar així amb nosaltres. Anem a publicitat, bueno, tornem en seguida, parlem de cine i encara ens queda anar a Ibi per a conèixer a estos xavals del Centre Ocupacional de Sant Pasqual, que ja tenen plantat la seva falla. Tornem en seguida.